Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Després de l'anunci fet pel president del Partit Popular, Xavier García Albiol, d'organitzar una manifestació el proper dia 7 d'octubre per commemorar la manifestació que es va dur a terme el 8 d'octubre del 2017 a favor de la Unió d'Espanya i contra l'independentisme. Doncs per la unitat d'Espanya, per els catalans que ens sentim també espanyols i per estar els que estem en contra de la divisió que està provocant l'independentisme. El Partit Popular de Sant Andreu de la Barca confirma que assistirà a la convocatòria d'aquest proper dia 7 d'octubre. A nosaltres ens ha convocat, parlarem amb aquesta manifestació i com sempre que n'hi ha una manifestació, eh, la faci qui la faci, a favor de la Unitat d'Espanya, nosaltres anirem una manifestació en la que els populars fan una crida a la transversalitat. Transversal perquè s'està demanant no només que encara que l'organitzi el, el, el Partit Popular de Catalunya, eh, també eh, doncs, es convida a la resta de partits constitucionalistes i que independentment dels nostres colors estem units per la Unitat d'Espanya encara que creuen que els socialistes a Madrid... Són massa febles amb el tracte amb, els, amb el govern d'aquí de la Generalitat. Perquè pels populars la manifestació del 8 d'octubre del 2017 va suposar... Aquella manifestació va ser la que va aturar el cop d'estat doncs, que pretenia donar el govern de la Generalitat. Aquesta manifestació es durà a terme a Barcelona.